i bueno, ell és el Ramon Alogin, que és el que ens farà la visita. Aquesta visita s'emmarca dintre del programa de memòria democràtica, que enguany està dedicat als 85 anys dels bombardejos sobre Tarragona, i vam pensar que seria interessant, doncs, la història on no saps els detalls, doncs, no? Alguns de vosaltres ja ens heu acompanyat algunes vegades i sempre intentem posar-hi també un plus de poder anar a veure espais que habitualment estan tancats o si els coneixem també els estimem més, i volgués que no, hi ha coses que ens han permès que es conservessin, doncs, no? Arrel de les visites que hem fet. Aleshores, a veure, la visita és una miqueta llarga. De fet, vestigis de la Guerra Civil ens hem posat a mirar i n'hi ha forces, i vam haver de triar. Llavors hem decidit començar aquí, el Ramon ja us explicarà el per què, i després ens n'anirem cap a la carrer L'Unió. Com que som un grup molt nombrós i anem per carrers alguns estrets, el que demanaria és que no se'ns allargués massa la fila per poder anar més fàcil, i en els casos que, en el moment que ens parem, doncs intentar agrupar-nos bastant per deixar passar, no? Aleshores, no sé si havia de dir alguna cosa. Sí, bueno, normalment fem un opuscle. El que passa que enguany el farem l'any que ve, perquè el que volem és recollir tots els espais que hi haguin amb vestigis, no? Per exemple, us passaré un parell de fotografies, i en algun cas us passarem algun plano de com van anar els bombardejos, perquè la idea primera era de pujar fins al balcó per veure un parell d'espais que tenen, que hi ha restes de bombardejos, però llavors no podríem acabar on volem acabar, que és a la Tabacalera. I llavors, bueno, hem modificat la ruta. A l'opuscle de l'any que ve, que ja us farem arribar o us comunicarem que ja el tenim, el que volem és posar-hi tots els espais. Per exemple, el refugi de l'Ajuntament, el de la Casa Canals. Ara aquests dies suposo que ja s'ha obert, els dimarts es podrà visitar el refugi del Museu Bíblic, que és molt recomanable perquè és un refugi increïble. Aleshores, doncs, bueno, volem posar tots aquests que no els visitem, però que són restes de la guerra. Em sembla que res més. En tot cas, qualsevol cosa o qualsevol pregunta, doncs ens ho feu i anirem seguint el camí. El Ramon en cada visita, doncs, en cada parada ens dirà quina és la següent, perquè anem per alguns carrers de la part baixa, i em sembla que res més per part meva. Gràcies a tots vosaltres per ser aquí, per tenir interès. De fet, que sapigueu que hi ha com a 15 o 16 persones en llista d'espera, o sigui que segurament la ruta la repetirem després de Santa Tecla. I esperem, fa falta que plogui, però si es pot esperar una estona, doncs ho agrairem. Que plogui la nit, que demà millor que tampoc. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia i gràcies per haver vingut. Jo em palmo amb el que diu l'Helena, perquè sense vosaltres no es faria. Sense l'Helena tampoc, perquè és el suport tècnic, la persona que té al cap com la documentació de la ciutat i que me la facilita a mi per poder preparar les visites, i que després servirà per fer aquest opuscle que jo penso que ho farem enguany, perquè el tenim molt preparat ja, queda poca cosa. Us explico un moment la ruta. Insisteixo de nou en el que diu l'Helena, que és una ruta inevitablement llarga, perquè no tenim agrupats els objectes de la visita, sinó que els tenim bastant separats. Que, sisplau, no ens entretinguem gaire pel carrer, farem corrents, però que no ens entretinguem gaire, i sobretot que respecteu les mínimes normes de circulació. No tenim, no som una manifestació que ens tallen el tràfic, som uns quants senyors que anem passejant, i senyora, que anem passejant, i per tant ens passem pel pas de vianants, i quan estigui verd i tot això, perquè comencem aquí, d'aquí passarem, farem una baixada ràpida per Soler, no pel carrer de l'Unió, baixarem per Soler, que és més recte, gasòmetre, i llavors després de la placeta, de la plaça de Sant Joan de la Mitja Lluna, ens aturarem a la segona visita, que farem, almenys veurem l'accés al refugi on ara té el local l'Ateneu. L'Ateneu Tarragona, això mateix. D'allí baixarem ja a la part baixa, que és allà on queden més vestigis, i veurem un magatzem que va estar perjudicat per la guerra, però que després va tenir una transformació de postguerra que també reflecteix molt el moment, un edifici enderrocat. Després entrarem al magatzem de la Campana, des d'allí veurem la part tancada del carrer de Castell d'Arnau, que és com un
com un viatge en el temps, i m'agrada molt entrar-hi, perquè està tancat, està separat del carrer, el paviment encara és de terra compactada, veurem els impactes a la paret de les bombes, i finalment allà anirem a la Tabacalera, que és una visita bonica perquè l'edifici 8 és molt, molt, molt interessant, és una mica tètric, però és molt interessant. Entrem en matèria. Hem començat per aquí, perquè aquest monument, en aquests moments, jo, perdoneu, el veig una mica deformat, perquè aquestes plantes tan altes estan tapant el bloc de pedra que suporta el bronze. Jo, personalment, considero que això és un error. És a dir, que el monument es composa tant del bronze que hi ha damunt com del bloc de marbre que l'aguanta. I tapar amb aquesta vegetació, per altra banda, feta segur que amb molt bona intenció per part dels jardiners, el cert és que ens estan tapant una part del monument que l'hauríem de veure. Precisament ens estan tapant, i ara ens haurem de rellevar tots una mica, uns impactes que tenim de metralla de les bombes, que estan aquí. Els impactes estan en aquest costat, suposo que els veieu, són aquests forats. Pensem que la bomba no sabem allà on va caure, per tant, no sé com que... La bomba no sabem allà on va caure, però probablement va caure molt lluny. Aquestes bombes, que eren unes bombes... eren unes bombes de joguina en relació a la guerra actual. Unes bombes realment molt petites. Però tot i així, tenia clar, feien molt de mal. Aquesta bomba va caure aquí davant, perquè aquest edifici és de després de la guerra, per això ho sabem, i va arribar la metralla fins aquí. Per sort, molt baixa ja, perquè al bronze li hagués fet molt més mal que el que va fer a la pedra. Però tenim aquesta marca, aquesta violència que no s'ha reparat mai, perquè realment un bloc de marbre com aquest és dificilíssim de reparar. Si féssim tota la Rambla, que és el que hem dit que no farem, veurem que hi ha altres marques, sobretot en dos llocs destacats. Un, la Casa Sales, que és l'edifici número 25 de la cantonada amb el carrer Girona, a la part baixa veureu que hi ha uns quants impactes, i l'altre, un altre monument, a Roger de Llull. A Roger de Llull també va caure una bomba i va espetegar contra la base fent també una queca d'aquest. La base de Roger de Llull té uns quants impactes. Què em descuido? No, que dic que passo les fotos. Ah, la foto, vés al passat, sí. Us passarà una fotografia a l'Helena perquè això que no anem a veure us quedi una mica més enregistrat. Només dues paraules més sobre el monument, que és un monument que va ser molt contestat quan es va fer. Sembla ser que perquè les persones eren nues. El fet que hi hagués una escultura nua davant del carrer, al mig del carrer, això els va saber molt de greu. Estava a l'Ajuntament i tot estava a l'Ajuntament. Encara es van queixar les persones més conservadores de Tarragona, es queixaven dient no pot ser que això estigui a l'Ajuntament perquè els petits entren i veuen aquestes persones nues. Jo penso que això segur que va anar així, està ben enregistrat, però penso que també el monument va ser contestat des de les posicions més conservadores perquè era una celebració de la guerra del francès, que no era militar. A veure si m'explico. El primer centenari de la guerra del francès, el 1911, es van fer monuments commemoratius a molts llocs d'Espanya, de Catalunya i d'Espanya. Aquests monuments eren normalment monuments heroics molt dedicats als militars. Hi havia canons, hi havia fusells, hi havia senyors que portaven una espasa, això que molt d'enaltiment de la guerra en vista com un fet heroic. En canvi, aquí la guerra és vista més com un fet lamentable. No hi ha militars, la mare Tarragona està aguantant una persona que s'està morint, a terra n'hi ha una altra que ja s'ha mort, és a dir, simbolitza molt bé aquesta resistència que per força van haver de fer els tarragonins i la desgràcia que realment suposa una guerra. Bé, com diuen els italians, ja diu una frase, són molt divertits, diu una frase que és una cosa així, la guerra és bella, ma scomoda. És molt bonica la guerra, però és molt incòmoda. Clar, tan incòmoda. Per tant, penso que cal recordar això, que en un moment que es va contestar perquè hi havia aquesta singularitat, que no era un monument de cor com eren tots els altres, sinó que era un monument diferent.
I en segon lloc, doncs, si algú de vosaltres coneix els jardiners, sisplau que els digui que aquí han de posar una gespa una mica més baixa, unes farigoles, no sé, una cosa que no arribi a tapar el bloc, que, insisteixo, per mi és un encertadíssim, aquest bloc. Un monument tan contingut, tan senzill, tan auster, si se li hagués fet un gran pedestal, hauria perdut molt. En canvi, van tenir l'habilitat de posar-li aquest bloc. Això cal agrair-ho a l'arquitecte municipal de l'època, en Josep Maria Pujol de Barberà, que va ser el que va dissenyar la peça, que jo la trobo en certíssima. I ara, doncs, baixarem per aquí i anem a la propera parada. Un vestigi físic molt interessant, que són els refugis. O sigui, quan Tarragona comença a haver-hi bombardejos, ràpidament es comencen a fer refugis que naturalment són refugis aprofitant espais que ja existien, sempre molt precaris, com correspon en un moment de guerra en què les coses s'han de fer de pressa com sigui, perquè refugiar-se dels bombardejos és importantíssim. Tenim notícia d'alguns refugis, per exemple, que es fan en una zona de Tarragona que llavors se'n deia l'Horta del Delme, que ara és on hi ha el Mercadona i la plaça de la Generalitat, aquella zona de per allà. Hi havia refugis petits que els van fer els pagesos que sabien fer mines. Això és una especialitat que ha desaparegut, però aquí a Tarragona i sobretot a la Canonja hi havia uns pagesos que sabien fer mines. Les mines eren petits túnels que tenien el sostre era permeable i el terra no, i llavors l'aigua, els caçaigües anava filtrant i es muntava un dipòsit d'aigua que es podia reconduir, etc. Doncs aquests miners són els que van fer, com a mínim en tenim dos de refugis, no?, localitzats en aquell sector. Estava pendent de si m'ho volies parlar. En tenim dos de localitzats que els havien fet aquesta gent. És un lloc que llavors era molt lluny del centre de Tarragona, però tenien motius per fer refugis, perquè un dels primers bombardejos de Tarragona no es va fer des de l'aire, sinó que es va fer des del mar. En van fer uns vaixells que eren a Baleares i als Canàries, els noms són fàcils de recordar. Eren destructors que es van situar a una certa distància de Tarragona i van bombardejar amb obusos. Clar, com la punteria de l'època era la que era, amb el resultat que uns quants obusos van anar a caure en aquell sector. Llavors, les persones que vivien allà, que era un lloc habitat, amb edificis aïllats, edificis petits, però hi vivia bastanta gent. Aquesta gent es van espantar molt, encara amb això de la guerra no només els hi toca a la ciutat, sinó que també ens tocarà a nosaltres. I aleshores és quan van fer aquests refugis petitets de miners. Aquí no, aquest és un refugi urbà que és descomunal, és un dels més grans de Tarragona. Aquest refugi començava aquí, al soterrani, aquest edifici ja tenia soterrani, doncs a sota encara hi ha un altre soterrani. Pel dibuix que tenim hi havia unes sitges, és un dels inicis, un volum de sitges que va ser el que va permetre començar a fer el refugi. Atravessava el carrer de Podaca, passava per sota del número 1 del carrer de Podaca i baixava amb unes escales per sortir al carrer de la Pau. És a dir, realment era un refugi de luxe perquè tenia dues entrades, cosa que no passava en tots els refugis. Tenir dues entrades és importantíssim perquè si una de les entrades queda deteriorada es pot fer servir l'altra. Ja ens altrem, això va bé. Doncs aquest en tenia dues. En tenia aquesta del carrer de la Pau. Si un dia passeu pel carrer de la Pau, si us hi fixeu, veureu que quan s'acaben els edificis que comença aquell espai de roquer... No tanquis, que han d'entrar aquí, es veu que es acaba tornant a tancar. Ah, sí, perdona, perdoneu. Allà on comença el roquer, abans de les escales de pedra, de les escales antigues del carrer de la Pau, veureu que hi ha una porta de planxa metàl·lica tancada. Allò era la sortida del refugi. I l'altre accés era per aquí. Estem passant un dibuix de planta i de secció, pel que pugueu veure. És molt interessant la història dels refugis perquè molt sovint, ja ho he dit abans, es fa amb material aprofitat. Aquí hi ha una sitja, doncs val, ampliem una mica més, posem una escala i ja tenim un refugi. Aquí hi ha uns... Bé, amb això resulta que molts dels refugis estan fets aprofitant espais romans, bé clavegueres romanes, bé sitges romanes, aquestes grans estructures soterrànies que feien els romans i que s'han conservat a través del temps. Per exemple, una visita que us recomanem és que aneu a veure el refugi del Museu Bíblic. El Museu Bíblic és un museu extraordinari, si no hi heu anat, aneu-hi de seguida, o no ho deixeu per al mes que ve, aneu-hi. I, a més, a sota hi ha un refugi dels importants, que aprofita en part d'estructures romanes. Molt interessant. Aquest refugi es fa una visita guiada, perquè no es pot deixar que les persones hi circulin. S'ha restaurat, s'ha arreglat i està ben preparat per la visita. I llavors hi van les persones amb visita guiada.
i em penso que es fa, bueno, els dimarts. Nosaltres tenim hora per al proper dimarts i sabem que els dimarts van fent això. Hi ha un altre molt interessant que és el de l'Ajuntament, que aquest no té una visita regularitzada, però és descomunal, és el més gran que hi havia a Tarragona. En tenim un altre localitzat a la Casa Canals, també, aquest és més menut, però també, déu-n'hi-do. De totes maneres, el més important, insisteixo, i que té la visita més ben muntada, és aquest que del museu, que realment val la pena que mireu d'apuntar-vos a una visita i aneu. Aquesta senyora diu... Sí, que es poden utilitzar alguns refugis o ja no estan perquè si passa alguna cosa... No, es poden utilitzar. Jo no crec que n'hi hagi cap. No crec que n'hi hagi cap ni un, No crec que n'hi hagi cap ni un. Tot i que als anys 40 encara es fa una relació de refugis, perquè encara hi ha guerra, no a Espanya, però hi ha guerra, llavors hi ha una possibilitat remota, però possible, que hi hagin atacs aeris, i llavors es fa un recompte de refugis molt ben fet, es veu quina part de la població hi cabia, no sé què, els números estan mal fets, perquè els refugis hi posen a cada refugi una gentada, que imagineu-vos un ascensor ple, doncs, clar, que això no pot ser. A sobre del malament que tu passes amb un refugi, si més a més has d'estar així. Però bueno, el que volien és que els hi sortin els números i per això estan fets d'aquesta manera. Bé, què fem ara? Espera, que comento una cosa. Pel tema aquest dels refugis, bueno, dintre del programa de Memòria Democràtica es farà la presentació de la revista Kese i un dels articles que es parlarà i es farà una explicació el dia de la presentació és sobre els refugis. És un treball que estan fent el Lluís Balart, que va ser el director del Museu d'Història de Tarragona, i la Imma Teixell, que és arqueòloga municipal, que estan fent tot un recull de refugis que encara queden des del punt de vista arqueològic i del punt de vista històric. Per això que és una feina que s'està, ho dic, encara s'està treballant amb això, no? Perquè en alguns espais que no, que se sap que hi havia un refugi, però visualment no el podem veure, doncs perquè està tapiat o perquè està enrunat. M'han dit que podem entrar. Baixem el refugi i al darrere també hi ha un dibuix fet de l'Ajuntament amb els bombardejos, més o menys és aquesta zona, un dels bombardejos que més va afectar va ser aquesta zona. Va, ara ja està aquí el Jordi. Molt bé. Hola, bon dia. Sí. Què tal? Som molta gent. Sí. Si voleu passar... Oh, no sabia que venia tanta gent. Agafa un micro, Jordi. El Jordi Freix és el president de l'Ateneu. Sí, un moment, perquè està ensenyant i ja Dígame que parin uns moments. Ah, vale, perfecte. Bueno, com que hi ha molta gent, doncs pues, que veiem una mica... Ah, com veig. Sí, bueno, un moment, perquè primer tinc que dir si preparem uns momentets. No ho sé. En principi, donar-nos la benvinguda. Gràcies, Carme, gràcies per aquesta atenció en els ensajos, els moments per poder ensenyar en aquesta comissió el local de l'Ateneu i concretament el refugi. I a vosaltres, doncs, donar-vos la benvinguda. Ara us ensenyaré un xic que vosaltres esteu interessats. I aquí, doncs, també hem d'agrair al grup de cantaires de l'Ateneu que estem preparant el concert. En aquest cas, un concert clàssic. Nosaltres aquí a l'Ateneu, doncs, encara conservem, recordem, les cançons de tu, les cançons de tota la vida, i en aquest cas la gala clàssica, doncs és per recordar i interpretar cançons de com a mínim 80 i 100 anys, que si no fos per persones com nosaltres i d'altres es perdrien, i en fet de fer això és el record. I el record també és el motiu pel qual vosaltres esteu aquí. Així que moltes gràcies al grup per aquest lapsus i ara ja estic amb vosaltres. Aquí a l'Ateneu de Tarragona. Com que vosaltres esteu interessats en el que és el refugi, jo us explicaré molt breument
perquè el refugi està tot canviat, diguéssim, per les obres que hem de fer posteriorment, però veurem una part d'aquest refugi número 75, penso que és, el número 75... 57. Ho he dit bé, però no res. Del refugi de la Guerra Civil. Molt bé. Aquest local és de l'Ajuntament i, lògicament, totes les obres que s'han anat fent aquí són de pedres que s'han tret o es van treure del teatre. Dic això perquè té molt que veure amb el refugi, ja que aquest tipus de construcció i tal com està construït aquest Ateneu, doncs va ser possible que fos refugi. Aleshores, esclar, si teníem aquí el teatre romà, que estava abandonat, doncs no calia que anéssim a buscar alguna pedrera, sinó que vam aprofitar les pedres que hi havia aquí, això és lògic, eh? Aquestes pedres molt reforçades, no com les del mèdol, que són farinoses, sinó que aquestes doncs, estan bé, són més fortes. Les farinoses és per la contaminació. Han durat 2.000 anys, com les pedres de la muralla, però ara la contaminació ja... Molt bé. Però, doncs, segons els planets i segons una comissió que va venir també fa uns dies, es veu que el refugi venia per aquí. O sigui, allà hi havia una sortida, que ara està tapada per un mur que a dalt, diguéssim, es va construir, i llavors allí ja no es pot ensenyar ni com s'entrava i com sortia, però no era l'única. L'única i principal és la que donava aquí, que ara nosaltres ho veurem, i que passava tot el carrer, el carrer Podaca, i continuava amb un altre edifici que hi ha a la davant del número 3, que aquí sí que es pot baixar fins a baix, però també està tapat. I anava a parar al carrer Pau del Protectorat, que és el carrer paral·lel, carrer Podaca, carrer Pau del Protectorat, i anava a parar allà. Bé, segons aquesta comissió, el refugi anava per aquí sota, per aquí sota, i anava fins a aquella paret. Després tenia un ramal a la dreta, que és el que podrem visitar, i l'altre es va tapar, que és la part que dona el carrer Podaca, que continua. A l'edifici del davant, no sé si heu parlat amb ells, doncs allí continua el refugi, i per la part de sota, que dona el protectorat, és una altra de les sortides. Molt bé. Sí. Bueno, sí. Estem sí, aquí. Sí, ara estem aquí. Sí. Uh-huh. Molt bé. Doncs ara passarem fins allà. O sigui, a partir d'allí continuava tot. Això està tapat. Continuava. Està tapat per què? Perquè hi dona el carrer Podaca, no? I després sempre estem parlant per sota. I del carrer Podaca s'entra a l'escala que hi ha al davant i a la part de sota també, i en les escales dona la continuació del refugi. Bueno, ara passarem per allà, fins allà i farem en grupets, 5 o 6, perquè és petitet, i ens ensenyaré una de les cavitats, i que és la que donava aquí. Aquí hi havia portes hermètiques, perquè sabeu que els bombardejos s'empleaven dos tipus de munició. Una eren les bombes incendiàries, que aquestes entraven fins i tot dins del refugi si no estigués ben protegit. I després les perforadores. La bomba perforadora és la que podia, diguéssim, perforant, fer una cavitat fins arribar al refugi. Els refugis, com que estaven preparats per aquest tipus de bombes, doncs era per això que no... que era refugi, clar, precisament per això, no? Que estaven preparats, no?, per aquest tipus. A dins, bueno, ja sabeu que dins, doncs, bueno, quan tocava les sirenes aquí a Tarragona estaven al llarg del campanar de la catedral, eren dues bocines grosses, en les quals
en quan es detectava que des d'aquí a Tarragona, Reus o en comarca, de la base que hi havia, una base d'un camp d'aviació, perquè no era, no es pot dir que fos aeroport, sinó un camp d'aviació, que era el de Son Bonet, que ara no Sant, Sant Joan, és l'aeroport. Doncs a Mallorca hi ha el Son, Son Bonet, és un camp. Allí es venien els avions i ja cap aquí a bombardejar. I venien de... Quan els detectaven que venien ràpidament, es posava en marxa les bocines i després cap pic i pugui corrents cap al refugi. Els refugis havien ja, segons els barris, uns llocs en els quals els veïns ja tenien estipulats, i després hi havia uns que eren pels passavolants, doncs, que estaven fent alguna gestió o alguna cosa, i en sec doncs, venien els bombardejos, venien els avions, i els ja es tiraven un lloc perquè no s'acumuleixin, perquè etc. Bueno, doncs aquest és així, a grosso modo, doncs, l'explicació d'aquest refugi que m'imagino que hi ha tots els europeus que hi ha. Ara entrarem recte fins així i a mà dreta veurem una part del refugi que està tancada, que aquesta sí era hermètica, diguéssim, no? I que donava aquí, però aquí també es va tallar. I la part que continuava pel carrer Podall és la que està tancada, i doncs, si voleu passar... Grupets petits aquí ja, o podem anar...? No, per aquí ells aneu esperant. Vale, vale. Sí, sí, entrem sortint. Doncs va, un, dos, tres, set o vuit, set. Sí, 7 o 8, entrem i després... Bueno, també he de donar la benvinguda perquè aquí hem vingut socis de la Vareu, també el grup del Blanco, del Country. Benvingudes a casa vostra, són socis de la Vareu. I també aquesta, aquesta noia, és l'escriptura. Ah! Molt bé, bueno, doncs anem a després a la Tec Ramon, que és el nostre encarregat camarama d'audiovisuals. Llavors, salida al refugi oficial, en lletra de rondeta. Aquí no és la ubicació, no és aquesta, que la ubicació de Villarreal era allà on hi havia la continuïtat. Però el que sí és interessant que és el rètol original de l'any 37, 38, quan va començar el fonament. Ja ho veu, que està bé en dintre la rondeta, que és el que ha de ser. I ara anem passant pels grupets i us ensenyaré això. Que està un cub, això. Sí, cub. Sí. Això, bueno, l'Ateneu ha tingut diverses... Podem entrar... Quatre o cinc més. Això ha tingut altres, ha sigut el Cuseri, Bodega, el Safar del Vi, i aquí doncs, sabia, es guardaven els túnels, per això quan ve el que és el tren o... Aquesta era una part del refugi, aquí ara això està tancat, un ramal de refugi, el qual des d'aquí doncs, es podia sortir a l'exterior, amb aquestes portes hermètiques, lògicament, però no era l'entrada principal. Aquí encara podem veure les lleixes. Aquesta lleixa és per posar el candil, que això ho trobareu en molts refugis, i encara es veu, perquè no hi havia llum elèctric, no? Llavors, doncs, encara es pot veure això. Ara anem cap allà. Cap allà, cap allà. Aquí passava... No era la principal. Aquí no passava, no passava. Hores. Hores. Nos encontramos. Aquí tenim... Aquest alcallat és l'original del 37-38, encara es veu aquí. També, sí. I allí...
tema, perdó. I allí també es pot veure les fumades. Sí. I bueno, doncs, escolteu, si respirant, això... Respirant. Molt bé, ara ho anava a explicar. Esclar, aquí es tenia que respirar i més a més, per haver combustió, tenia que haver oxigen, no? Llavors, això donava dalt al terrat. No sé si heu estat aquí al Valle de Breme, a Turquia, que s'amagaven, els cristians s'amagaven dels romans, per exemple, i van anar fent 12 pisos. I llavors hi havia una... igual que això, una ximenea dissimulada dalt, que semblava que fos, però en realitat era per respirar. Ara entrarem en un altre grup. Que tenen les vinyes aquestes a Constantí, quan ha vingut a visita, i diu, aquí la ceràmica, que el senyor m'ha observat, la ceràmica és de cub de vi, sí, però l'olor a vegades encara se sent. Llavors, se suposa que per allí tiraven el raïm, aquí el trepitjaven i aquí fermentaven. Ah, sí. Això són uns cubs grossos. Sí, sí. Llavors, a la línia després dels cubs és per on anava el refugi. I diguéssim, però fermentava aquí, quan ho vam treure no vam trobar cap esquelet de gos, però bueno, doncs quan hi ha la fermentació no hi queda res, no? I llavors, a part d'això, acabada la Guerra Civil, mentre no es va arreglar el Banc d'Espanya, on ho coneixem a la Rambla, aquí que hi ha aquestes guixetes, això era el Banc d'Espanya. Sí. O sigui, abans de la guerra per cups de vi i després de la guerra, de seguida, el Banc d'Espanya, que encara hi ha les guixetes, i la part que hem entrat de la biblioteca i la caixa de l'ascensor era la caixa forta. I ara sortirem per aquí, us acabaré d'explicar aquesta sortida. Jo tinc... Aquesta paret aquí és primer quan venien per comprar el vi, perquè aquella porta estava tancada, per comprar el vi entraven per aquí on tenien les botes. Després de la Guerra Civil això estava tancat hermètic, per el que hem parlat abans de les bombes incendiàries. I el mur que hem vist és el que ara està aquí per aixecar l'altre pis. Això anava directe. Aquí a l'esquerra no es podia entrar, perquè era la bodega, no? Però la venda de tots els productes era recte cap aquí, que donava Jordi, és que ens esperen en un altre lloc. Volem que ens diguis quin dia... Que si ets un cos hagi de la visita i si volen fer alguna pregunta... Sí, volem fer una pregunta. Has de dir quin dia es fa l'actuació d'aquests senyors que estaven assajant. Això és el que has de dir. Podem venir. Molt bé. Doncs aquí cada diumenge, cada dia hi ha actes. Els dimecres i els divendres hi ha els del tango, que hi ha aquesta parella, aquests senyors venen a ballar a tango, i hi ha una altra senyora que ve al country, estava el grup de country que està per aquí, venen els dimarts i els dimecres. Ho dic perquè si us voleu apuntar, dimarts i dimecres. On està el country? Ha desaparegut. Però està per aquí, dimarts i dimecres. I la resta sempre hi ha coses. I els diumenges hi ha normalment actuacions. Aquest és el que diem el Niu d'Art, que farà la seva 25a edició cada any. I cada mes, menys el bosc, es fa Niu d'Art. Què és el Niu d'Art? Són socis que canten i ells trien el seu repertori i alguna zona en directe amb les altres en CD, ells interpreten. Això, el Niu d'Art de cada any. Llavors hi ha aquest diumenge vinent, que és un especial a Sant Jordi, tot en català. O sigui, totes les cançons són en català. I després, el més vinent, que és la gala clàssica, que són tot tipus de cançons, però
normalment, com a mínim, tinguin 50 o 60 anys. O sigui que llavors, qualsevol dia que vulgueu, passeu per aquí, us darem la programació i podeu venir. El lliurar són els socis 1 euro, els no socis 3 euros. Molt bé. I hi ha servei de cafeteria, bueno, si d'aquella manera, petiteta per cafè, poder... Sí, un cafè, una Coca-Cola, no, i un gin tònic també, ja s'ho veu, eh? Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Escolta'm. Ja estem arribant ja. Sou els últims? Sou els últims? Què funciona? Sí, no? Un cop sortits d'allà, ara veurem una altra mena de restes. Aquí tenim dues peces per veure. Tenim el típic magatzem de la part baixa, que és un edifici que amb algunes guies hi diu que va fer l'arquitecte César Martinell, que ja sabeu que va fer molts cellers per tot Catalunya extraordinaris. Aquest no és el César Martinell, aquest és un arquitecte tarragoní que es deia Francesc Barba Miracle. Aquest edifici d'aquí, que després el veurem per darrere, on encara es veuen restes del bombardeig, en aquell carrer tancat que us deia, en el carrer, la part de dalt del carrer Castelldarnau. Al costat hi ha un edifici, que després que mirarem una mica més perquè pugueu veure en cantonada, que per mi és un clar exemple del que va passar amb la guerra i amb la postguerra. Aquest és un edifici de l'any 1850, sabem qui ho va fer i està ben documentat, i amb la guerra hi va caure de bomba. L'edifici no va caure del tot, però així com la majoria d'edificis bombardejats o es van acabar d'enderrocar i es van refer, aquest es va deixar espatllat amb un aproximadament un 50%, fins que es va deteriorar tant que va fer falta enderrocar-lo. És a dir, hem de dir la veritat, aquest edifici tal com el veurem no és com va quedar després de la guerra, sinó que van haver de passar uns anys. Però tot i així, a mi em sembla que dona una imatge molt visible del que passava quan queien bombes, com els edificis quedaven de deteriorats. És un edifici interessantíssim, tenia una part d'habitatge, com passava molts aquí al barri del Port, era freqüent que hi haguessin edificis que tenien per una part l'habitatge i per altra part el magatzem. És a dir, que en el mateix edifici hi hagués la indústria i hi hagués l'habitatge. Això era perfectament normal. Aquí hi havia una part d'habitatge, la cantonada, és un edifici, veureu que té la cantonada de pedra que encara es conserva, totes les portes són de pedra, és un edifici d'una certa qualitat, no era un edifici de tercera, un edifici d'una certa qualitat. I quan va rebre un partit, sobretot va quedar deteriorat l'habitatge, ja no es va poder fer servir, llavors es va fer servir per diferents utilitats així una mica precàries, hi va haver ocupes, etc. I finalment doncs, va enderrocar la part que estava més perillosa i veurem aquesta peça tal com va quedar. Això és realment molt, molt postguerra. Aquí a darrere, que ho anirem a veure primer, com que ara acabo d'explicar això, ens ho tornarem a la cantonada per tornar-lo a mirar, un edifici que trobo que és un edifici molt exemplar. Més que molt exemplar és que en tot Tarragona no trobarem cap altre edifici enderrocat per la guerra. És l'únic que he pogut localitzar. Llavors al costat hi ha un magatzem, que us ho explicaré quan hi siguem davant, i després ja anirem a la campana. Bé, anirem fins a la cantonada i ens aturem un moment per veure el vent. L'explicació ja està bé que us quedeu en aquest costat i en aquest altre. Fixeu perfectament l'edifici, no que és molt gran. Aquest detall que us he comentat abans de la cantonada de pedra, no tots els edificis tenien aquest acabat. Aquesta pedra, tot i que està bruta perquè està a l'exterior, és una pedra molt semblant a les columnes que aguantaven el soterrani que hem estat ara. És el mateix tipus de pedra, eh? És una pedra que no és mèdol, és una pedra bastant més dura. És una pedra probablement o del Llorito, que hi havia unes pedreres molt importants, o de la Sabinosa, que també s'havia tret molta pedra d'allà. Penso que poca cosa més es pot dir, és un edifici molt extens. Aquesta part de la cantonada és allà on hi havia l'habitatge, tenia dues plantes, i després la resta tenia una sola planta, que era el magatzem de diferents productes. Els magatzems, a tot el barri, no estava ple, i estaven molt diversificats. Estaven molt, és a dir, molt diversificats, perquè cal recordar. Penso que és interessant tenir present l'escala de l'època. Pensem que els anys 30 al port hi arriben vaixells que porten una càrrega de 30 tones o de 25 tones. Què és el que porta ara un camió? El transport existia, era molt important, se'n feia molt, però era una escala molt petita. I això es produïa que els magatzems eren petits i que n'hi havia més. Que n'hi havia magatzems més grans com aquests que anirem a veure ara.
vosaltres, que si vos mogueu d'aquesta manera, jo passaré per aquesta per explicar-vos un xiu. Aquest que tenim aquí a darrere és un magatzem absolutament espectacular. No és un magatzem estàndard. Hi ha pocs i hi ha magatzems grans, bastants. Però no tots ho és. La majoria de magatzems no és un lloc de la cuina, certament que no és un lloc. Si no és un lloc de la cuina, llavors, esclar, el que hem de pensar, que més que estem explicant les instruccions de la guerra, en canvi, ensenyem el difícil que es conserva. L'explicació és que és la destrucció social que hi ha després de la guerra. Hi ha una destrucció física, aquesta ens l'anem trobant, però també la destrucció social. Aquest magatzem és un magatzem d'una empresa molt important de la família Mallol. I a Mallol va ser un dels impulsors del barri del Port. Eren persones, ara en diríem emprenedors, estaven posats en moltes coses, en vaixells, en exportació, en importació, en comerç, de tota mena. Però eren republicans. Això vol dir que quan es va acabar la guerra no van poder accedir, no van tenir cap mena de facilitat per recuperar-se, perquè no tenien accés a les subvencions i a les ajudes de l'època, que devien ser molt minces, però ells no podien accedir a cap manera. En el cas de Mallol és paradigmàtic, perquè Mallol va arribar a ser, encara que poc temps, borra la civil amb la república. Va proclamar la república, el primer borra de la civil va ser el senyor Mallol. Això no li va perdonar. I quan es va acabar la guerra, van començar a fer judicis, a posar-li multes, i al final va quedar pràcticament arruïnat perquè hi van vendre. Per això, l'edifici aquest, hi ha una cartela, que no és, des d'aquí no sé si la veieu, però si la mirem una mica més, la veiem perfectament, que diu Servicio Nacional del Crim. Aquest edifici no era el Servicio Nacional del Crim, era un magatzem que s'havia fet a mitjans del segle XIX i que era de la família Mallol. Però se li incauta i a partir dels anys 45-48 comença a funcionar el Servicio Nacional del Crim. Què és això? És un regulador que intenta, en un moment, tremendament de molta miseria, de molta gana, de molta gana de bo, regular tot el mercat urbà. I això fa amb les grans corporacions que pretenien intervenir en el mercat i que els preus no tindrien de posar una inflació que fos insuportable per la població. Aquest magatzem estava ple de bla. Curiosament, he contactat amb un company de la Canonja, petit el que diu, en Joan Marta, que l'únic més gran que jo, que el senyor va fer el servei militar voluntari d'aviació, que llavors era bastant freqüent a Tarragona. Per què? Perquè el servei militar aquí al camp d'aviació de Reus i venia de dormir a casa, cosa que això era un luxe. Allà feien tot això, perquè tot el camp estava plantat al bar. I el meu amic Marta tenia la funció de quan arribava la família de carregar els camions i de portar-los a descarregar aquí. Hi havia blat, probablement d'altres procedències també, però la part del blat era blat del camp d'aviació. Era un camp d'aviació que en aquells moments estava infrautilitzat, en aquest cas havia de tenir per avions molt petits, i en devien tenir prou per dir una cosa en mitja pista. Les pistes són que les respectaven perquè estaven pavimentades. Però de la resta estava plantat blat. I aquest blat, quan es passava, tenia aquí el Servicio Nacional del Trigo. En els anys 70 encara he trobat un document que demana un gual al senyor Belau, que era el jefe provincial del Servicio Nacional del Trigo. Però això no va durar gaire més. Abans que hi hagués el canvi de la dictadura a la democràcia, el Servicio Nacional del Trigo ja no funcionava. Tots aquests edificis van quedar en poder del Ministeri de l'Agricultura, que després es va transferir a la Generalitat. I aquest edifici ara és un edifici que no s'utilitzi, és a dir, a la meitat d'allà hi ha, a la Generalitat ho ha cedit en els veïns del barri que tenen els sacs, i la meitat d'aquí hi ha uns cotxes aparcats, no sabem d'aquí ni com, però hi ha tot un seguit de cotxes particulars aparcats aquí. Que suposem que és un sistema d'aquests que a vegades passen d'ocupes més o menys regulars, no? Que com que jo treballava a l'agricultura, doncs posava el cotxe i ara hi treballo, però li deixo les claus al meu cosí i al final està ple de cotxes que són ocupes. Ho pots més abans de dalt, però ocupes. Si el Departament d'Agricultura agafés la UPA i mirés bé l'expedient, els faria falta. Però no ho fa. Ni cap que ho faci. I està bé, si no s'hi sentit, abans està molt bé, no passa. Vist el cas de Mallol, que no ens ho dic, no sé si aquestes es parlen amb un llibre. Ara anirem fins al proper visita, que és el magatzem de la campana, on entrarem dintre de les restes que hi ha del carrer que està allà dalt. Ho farem un altre viatge en el temps, com ho hem fet quan vivim a la paret, que també hi ha un lloc. El viatge de la campana.
s'ha d'explicar perquè és una peça enorme. No és, hi ha un element de la guerra i té res a veure. Sí que té alguna relació perquè probablement, no ho hem pogut localitzar, però probablement aquí hi havia un o diversos magatzems convencionals abans de la guerra que van ser destruïts. I llavors això va permetre als propietaris unificar-ho i fer aquesta peça descomunal que se li diu la campana. No sabem ben bé per què, probablement perquè quan mires el plan té una forma aproximadament de campana. Aquí hi havia hagut de tot. Jo l'últim magatzem que recordo és blanc. Perdó, moresc, gran. Aquí hi havia unes muntanyes de moresc, no muntanyes, cordilleres de moresc. Realment estava ple fins a unes altures impossibles i aquest moresc es traginava amb excavadora. Hi havia una escala del tema, no? I una excavadora que entrava aquí, reparava el moresc i el carregava amb un camió. Per què ja no és aquest magatzem s'ha convertit en un pàrquing de cotxes? Doncs hi ha una justificació que explica també una mica, a mi m'agrada comentar-ho perquè explica una mica la història de la transformació del barri del port. El poder fer el transport d'aquest gra, aquest gra és un gra per animals, per això que va a les fàbriques de pinso i es transforma, etc. Per això se li feia aquest tractament amb excavadores i sense gaires precaucions higièniques. Però això per què es deixa fer? Es deixa fer perquè aquest és un dels motius de la transformació del barri, perquè els camions es fan grossos i no poden entrar en aquests carrers. I aquí, un bon dia, els camions deixen de ser de 15 tones i passen a ser de 25. Llavors aquí arriba un camioner a carregar el gra i fa 5 maniobres. I quan acaba de carregar diu, escolti'm, aquí jo no torno. Perquè el transport ja sabeu que és un tema molt accelerat, i els camioners sempre tenen pressa, sempre volen carregar. El seu objectiu a la vida és carregar de pressa i marxar. Quan això no es pot fer, ja no interessa. I llavors aquest magatzem esdevé allò que se'n diu obsolet. Què vol dir això, no? Vol dir, encara està bé, encara físicament s'aguanta, però el seu ús és precari. Aquest és un dels motius, insisteixo, que el barri es transforma. Si em permeteu, un minut més i us els dic tots. El primer motiu és la guerra. I amb la guerra aquest barri va tenir moltíssima destrucció. Per què? El port era un objectiu militar, un objectiu logístic, s'havia de destruir el port, la punteria de l'època era la que era, que vol dir que els avions, quan abren un bombardeig al port, la meitat de les bombes queden aquí, en el barri del port. Això és un motiu. Per tant, es destrueixen molts magatzems. En segon lloc, pensem que la majoria de magatzems, no la majoria, tots, no hi havia plaques lleugeres com ara uralites, etc., sinó que hi havia teules col·locades en sec, sense morter. Això vol dir que quan queia una bomba en un magatzem, el magatzem del costat li volava les teules, encara que no li toqués la bomba. I això vol dir que després hi ha d'haver un esforç enorme de recuperació d'aquesta destrucció que havia sigut una destrucció en cadena, amb un gra. Un cop fet això, llavors ens trobem que comença a créixer l'economia altra vegada i que hi ha aquest problema del transport. Té que els camions es fan grans i molts dels magatzems, per exemple aquest, es tornen obsolets. I llavors entra la tercera etapa de transformació del barri, que és que els promotors que volen construir es troben en un barri que urbanament està consolidat, hi ha carrers, hi ha voreres, hi ha aigua, hi ha desaigua, hi ha llum, hi ha de tot, i a més, i això és molt important, poden adquirir solars de 500, de 600, de 700 metres quadrats, cosa que no passa en el casc urbà consolidat. En una casa d'un solar, per exemple, a la Rambla, de 250 metres, és un solar enorme. En canvi, aquí els solars eren molt més grans, i això permet actuar molt de pressa. Els inversors han de tenir tractes amb una societat, amb un sol interlocutor que facilita molt les coses, i llavors els permet fer edificis realment d'una dimensió important. Quan sortim mirarem, per exemple, el d'aquí davant, que és claríssim, no? Es veu que hi ha 5 plantes i sortim de no res, no? Sortim de no res. Aquí hi havia un magatzem, aquest d'aquí sí que era un martiner, el d'aquí davant. Aquest es va destruir quan la guerra i va ser molt fàcil refer-ho amb habitatge perquè es van trobar amb aquest solar acabat. Ara sortirem aquesta peça d'aquí, que jo ho trobo molt bonica, perquè és una mica... El que passa és que ja han fet un viatge, a l'Ateneu han fet un viatge en el temps insuperable, no? Allò entre allà i que estiguin cantant cançons de l'època ha sigut... Però, de totes maneres, aquí també farem un viatge en el temps, perquè veurem un carrer que no s'ha arribat a obrir mai, que és la perllongació del carrer de Castellarrau, amb un paviment de terra compactada, com eren tots els carrers de Tarragona als anys 50 i 60, van començar a pavimentar molt tard les ciutats, i veurem al darrere del magatzem Bonsoms, aquest que us deia que va fer l'arquitecte Barba, Francesc Barba,
que hi ha unes empremtes de les bombes que devien haver caigut aquí i que li van arribar amb la metralla. De manera que ara sortim, la porta és automàtica, si tot va bé, se'ns obrirà. Una cosa... Sí. Ja va... Es veu on ve els impactes. Ah, sí, els impactes. Ve ara en Batet, que ell recorda aquest espai com a magatzem de ferro, bueno, és una de les utilitats que va tenir, no? Els magatzems canviaven d'ús segons la propietat, és la propietat. El que jo recordo que era de gra perquè estava relacionat amb el sector agroalimentari dels trinxos dels animals, doncs llavors hi havia gra, però si estava relacionat, com sembla ser que era l'anterior, amb el ferro vell, doncs aquí hi havia ferro vell, que era un comerç important. Encara ara, el ferro ja sabeu que es recicla i que val molts diners, però després de la guerra era un mercat el del ferro vell importantíssim, perquè s'aprofitava tot. Hi havia sistemes per adquirir material nou. Com a exemple, i acabo, perquè ara ja ens aniríem cap a la tabacalera, si no això serà, no sé ni quina hora és. Encara, mira, 11:45. Saps quina més tard? Ens anirem cap a la tabacalera. El ferro... Ah, sí, que el ferro, abans de la guerra, un altre dels empresaris importants de Tarragona era en Bonet, que era, tenia uns magatzems de ferro importantíssims a la plaça dels Infants. Aquest senyor també era republicà, i també després de la guerra va desaparèixer, i ja no se'n va sentir parlar més. En Bonet era tan important que és el que va fer el mar interno, el mas aquell tan bonic que es veu des de Boca del Mediterrani, que hi ha la Punta del Miracle, el mas Bonet el va fer. I el de la carretera. Que és un mas decorat amb escultures del Martorell, i que Martorell va participar també, perquè Martorell en aquella època era molt actiu i no només feia d'escultor, sinó que feia també petites decoracions, no? Dessinava la barana... Hi havia una peça esplèndida que s'ha perdut, que era un vaixell metàl·lic, que quan passaves per el... que llavors em deia Camí Vell de la Rossada, es diu Passeig Rafael de Casanovas, a través de la tanca veies el vaixell posat damunt del mar. Com si navegués. Aquest vaixell no em queda, que jo sàpiga, el vaixell va desaparèixer. El que sí que hi ha és el buc del vaixell i la base, que és una preciositat, que està a la Canonja, a l'edifici de Mas Ricard, perquè en Salvador Martorell era de la Canonja. I llavors, tot el que va quedar de la seva col·lecció, les peces del seu taller, que no van anar al museu, estan dipositades a la Canonja. Hi ha una reproducció, bueno, l'original amb ceràmica del Mercuri de la Plaça dels Carros, hi ha aquesta peça de bronze del Mar Internum, i fotografies, hi ha una peça molt interessant. Doncs donar-li les gràcies al senyor Merel, que no ho veig, però que està per aquí, que és el que ens ha obert, i ens anem cap a la Tabacalera, que serà l'última estació. Ens aturarem un moment a la...
ens aturarem un moment a la plaça dels infants per comentar les xarxes, perquè és un exemple d'un edifici que vas aprendre. Van ser el primer moment era una fàbrica de tèxtils, era molt diferent, també era la fàbrica de tèxtils, després va ser una fàbrica de vi per l'empresa dels Müller. Es va incendiar i quan el van refer ja li van donar aquest estil al pic, com si fos una edifici de tàxtils. Com és que aquest edifici no va ser destruït amb la guerra? És un tema que val la pena de comentar. Però el primer no li va caure cap bomba damunt, això és una sort, si es pot caure alguna bomba no li va caure cap. I en segon lloc, quan els revolucionaris van intentar incautar-se de l'edifici, hem parlat una mica de que després de l'extra, els que van guanyar la guerra es van incautar dels edificis republicans. Però durant la revolució els revolucionaris s'incautaven dels edificis de les fàbriques i els cotxes i altres llocs, perquè tota la producció anés adreçada a la societat en guerra. Quan els revolucionaris van intentar entrar aquí, es van trobar que hi havia, estava tot tancat, hi havia una protecció a base de cartells que hi veia que era l'edifici sota la protecció de Bèlgica. I ja no van poder entrar. Pensem que els revolucionaris, que van tenir etapes molt crues, sí que anaven molt en compte amb un conflicte internacional. Pensaven encara que les democràcies europees ajudarien a fer la guerra contra Franco i per tant les respectaven moltíssim. Per aquí va ser un dos dels dies que això era terreny de territori belga de la Cotera Unida. En realitat no era territori belga, senyorament el que passava és que el senyor que era de gener en aquella època, el senyor que era de Sà, que sí que era belga, es va inventar aquest problema. No sabem si d'acord o no d'acord amb el govern, segurament que sí, perquè ell era el cònsul de l'Ètica Tarragona. En agraïment d'això, en el cementiri que hi ha a Tarragona, hi ha un cementiri petitet, que és tancat, el cementiri dels Castellans, que els Castellans aquí ara els podien enterrar, perquè era la protecció urbana, que havien enterrat el cementiri com tothom. En agraïment, en aquest ara és l'únic civil, l'única persona que està enterrada en el cementiri dels Castellans, que no era la protecció. Però ja sé el que hi ha per Tarragona, que és l'únic civil de Castellans. L'únic que no era la protecció que està enterrada allà, hi ha uns 14 fins de Castellans, és el civil. I ara en el civil. No es descontroli la coherència. Aquí ja acabarem la visita, però encara queda una mica de visita, eh? Però ara és fer un tot sobre el pati principal, que ja no es veuen les empremtes del... Doncs ja som davant del forat de la metralla. Aquí darrere es veu una bona esquitxada de metralla. No se sap del cert que la cavalcadera fos objectiu militar. Parlo a poc a poc, però ja sé que tenen aquelles senyores. No se sap del cert que la cavalcadera fos objectiu militar. El que sí que se sap del cert és que la campsa que està just a l'altra banda del riu, ara companyia logística d'hidrocarburos,
sí que era un objectiu militar, és a dir, s'havia de bombardejar i s'havia de destruir perquè era un gran dipòsit de carburant, que per la guerra és importantíssim perquè el carburant es va lliurar als exèrcits. I es va fer molts atacs, o bastants atacs, en contra de la tabacalera. Com que els avions no s'enfiaven de les defenses antèries de Tarragona, no n'hi havia, però per si a cas, el que feia es volava molt. Llavors, segons bufés l'aire, hi havia moltes possibilitats que no es fes punteria. I per tant, aquí a la tabacalera van caure moltes bombes. Moltes bombes que és un cas com el que es deia abans del barri del Port. L'objectiu militar quin era? El port. Però les bombes que eren, unes al port i les altres que eren al barri. L'objectiu militar aquí era la capsa, però moltes bombes van caure. Aquí darrere meu veieu un dels edificis que és més visible. Tot aquesta... no són impactes directes, la bomba devia caure a partir del pati. Va caure més dura, la bomba, aquí van caure unes quantes. I l'edifici doncs, està deteriorat per aquesta pluja, per tant, ja veu que això és com una pluja que s'escampa, de la metralla que en trencar-se la bomba van totes direccions, precisament per això, per fer molt de mal. Cal dir potser un parell de paraules sobre la tabacalera. Les tabacaleres, quan es unifica tot el tema de tabacs, que és després que es perden les Filipines, però la gent ha de fumar, això és bàsic en aquella època, i llavors s'unifica tot el sistema. I un dels que hi ha al capdavant és un senyor que es diu, un enginyer que es diu Francisco Bastos, que té el carrer que darrere. Li van dedicar en lloc del carrer davant, pobre, li van dedicar al carrer de darrere. I aquest senyor va fer una operació d'aquestes il·lustrades, que es feien encara a principis del segle XX. Va fer que, doncs, per exemple, la tabacalera de Sevilla és barroca. La tabacalera de Màlaga, que ara està restaurada, que ja penso que hi ha la sucursal de l'Hermitage, és andalusia. I la tabacalera de Tarragona és romana. Vigem els detalls de decoració, evidentment que no és un edifici romà, però els detalls decoratius són d'ordre clàssic, hi ha totes les garlandes aquestes tan boniques que són a la romana. A l'entrada hi havia tot un seguit d'escultures, que se'n conserven unes quantes, que també estaven fetes a l'estil clàssic romà. A la porta d'entrada hi havia dos estanyols, una a cada banda de l'entrada, amb unes reproduccions de bronze del nen de l'ànec, com el del balcó del Mediterrà, per entendre'ns, que és un motiu clàssic que n'hi ha per tot el món romà, n'hi ha restes, l'escultura que els agrada molt, amb el nen de l'ànec. Hi havia dues, una a cada banda, una dels estanyols. Els estanyols encara són les escultures que no s'hi passen mai. Hi havia un edifici principal, llavors tot un seguit d'edificis, fins que hi havia una producció enorme, els últims temps de la tabacalera, la producció va ser molt gran, es va fer tota la tira d'edificis que ara donen façana a l'avinguda de Vidal i Barraquer. Edificis que ja estaven molt mecanitzats, no és com aquella primera època que les persones grans, com jo recordem, que la tabacalera treballava realment un disbarat de gent. Hi havia un autobús que deia tabacalera, que s'ha de recollir els fotos per portar-los a la tabacalera i que es feien milers i milers de cigarrets. Tot això es va mecanitzar i tots aquests milers de cigarrets es van fer allà retirar. A part de ser d'aquest remarcar que era un edifici il·lustrat, un edifici a la romana, perquè és l'òmbria que fos així, també cal donar un detall de prosperitat o de progrés, que és que aquí hi ha les primeres naus industrials fetes amb formigó armat. Formigó armat era una tècnica innovadora. Fa una estona estàvem en aquell soterrani o semisoterrani de l'Ateneu, que estava fet amb columnes de pedra i amb voltes. Una tècnica que s'havia fet al segle XVI, XVII, XVIII, XIX, sempre havia sigut la mateixa. Això es revoluciona quan apareixen els nous materials, bàsicament l'acer, les grans pigues d'acer, i el formigó armat. I a Tarragona hi ha edificis molt a l'inici del formigó armat. Els dos refugis grans del port han fet a finals dels anys 30 amb formigó armat, amb un ja al Museu del Port. Si entreu al Museu del Port veureu uns grans clavalls de formigó enormes perquè no s'enfiaven dels càlculs i els feien una mica més alts que tocava, de fet haguessin pogut ser una mica més refinats. I aquí ara no ho veiem perquè són interiors, però hi ha tot també un seguit de magatzems fets amb formigó armat. No sé què més hi ha de dir. Ah, sí, hem portat l'Helena, que per això és la jefa de la Maroteca, ha portat un text molt bonic del llibre que es va recuperar, que potser això ja ho explico jo. Tu ho llegiràs, però ja ho explico. Aquest llibre és un llibre heroic, o èpic, quasi que podríem dir, perquè està fet d'un material recuperat en una situació extrema. En Lluís de Salvador, que és l'autor, tenia tot un seguit de punts, quan va fugir va prendre els apunts i
els van enterrar en una casa perquè no es perdessin a... Era director del Diari de Tarragona, republicà, aleshores es va haver d'exiliar i va prendre la documentació que ell havia anat prenent nota de tots els bombardejos, una crònica dels bombardejos i una crònica de la vida ciutadana de l'època. Aleshores, aquesta documentació se la van portar quan va marxar a l'exili i aleshores, bueno, quan van entrar els alemanys a França, per por a possibles represàlies, se les va enterrar tota aquesta documentació a prop d'on vivia i una revinguda del riu va fer malbé els papers. Els papers es van continuar conservant i l'any 94 el fill de Lluís de Salvador ens va portar aquesta documentació a la biblioteca. Aleshores, bueno, al cap d'un temps vam començar a transcriure i a partir d'aquesta transcripció tenim dos llibres. Un és Tarragona sota les bombes i l'altre és aquest, Quan la mort venia del cel, Memòria dels bombardejos sobre Tarragona 1937-1939. Aleshores aquí fa un recull de tots els bombardejos que alguns estan molt ben explicats, fins i tot hi ha el nombre de víctimes, el nombre de víctimes sempre surt, on estan enterrades, el parentiu que tenien entre elles. Una documentació molt interessant, però no està completa perquè es van fer malbé molts trossos, però hem transcrit tot el que hem pogut. Aleshores és un document molt interessant, penso, i jo us volia llegir el bombardeig, jo he passat la còpia del dia que van bombardejar, bueno, que les bombes van caure aquí, va ser el 15 d'octubre de l'any 37, és breu, eh? A l'hora, bueno, ell fa constar l'hora, el nombre d'aparells, el tipus de bombes, a l'hora 16:30, tres aparells i motors de bombardeig, van llançar 9 bombes, no va haver ni morts ni ferits, 6 edificis malmesos i la zona afectada, la fàbrica de tabacs, possiblement objectiu la CAMSA, posava. La direcció dels aparells, sud-est a nord-oest. I diu, com es produí la incursió? El dia 15 d'octubre de 1937, a 2:45 de la tarda, tres aparells trimotors facciosos entraren per la banda del port volant en direcció sud-est-nord-oest. Probablement duien com a objectiu la factoria de petroli de la CAMSA. En aquells dies era objecte de repetides incursions. Els facciosos descarregaren, però, les seves bombes sobre la fàbrica de tabacs, on en aquells moments un nombre considerable d'operaris estaven lliurades a les seves tasques habituals, operaris. 9 foren les bombes caigudes dintre del recinte o en llocs propers dels edificis de la fàbrica. Totes van causar estralls de força consideració. Un dels artefactes va esclatar uns quants metres més lluny, a la mateixa calçada de la carretera de Castelló, prop de l'entrada del pont del Francolí. En aquest bombardeig es presentà un cas estrany digne de ser desmentat. Una de les bombes caigudes a la factoria tabaquera ho feu a la banda de fora d'un dels pavellons i després de prendre, sense esclatar, una trajectòria horitzontal sota terra, traspassà els fonaments de l'edifici i va fer explosió a dintre de l'esmentat pavelló, que amb tot no experimentà més que algunes destrosses a l'interior. Consumada la seva obra d'escriptora, els aparells facciosos feren rumb al de Vell Nou, mar endins, per la banda de Salou, en direcció a Mallorca. Els danys ocasionats a la fàbrica de tabacs per les bombes no van ésser avaluats, per això no en podem donar la xifra. En alguns casos, dona les xifres de quan la gent denunciava el que havien perdut, fins i tot fa constar les xifres. No? La veritat és que és molt interessant. I al tenir la imatge gràfica, podem veure'ls d'això i llegir-ho, doncs és una miqueta, no, com a tancar una miqueta, doncs, tot el... És un testimoni directe, no? Absolutament, i vaja, és, jo trobo molt, molt bonic. Acabem la visita aquí. Abans us podríem dir un parell de coses, que sortirà un altre opuscle d'aquests que es diuen Passejades amb Història, tot això que estem veient ara. I la bossa l'estrenem avui, el recurs que encara no el tenim, però està molt avançat. I que hi sortirà un element que avui no podem veure perquè ens queda completament fora de la ruta, però que us recomanem. Abans us he recomanat visitar el refugi del Museu Bíblic, que realment s'ha restaurat i que és molt interessant de veure, i a més a més es fa una visita guiada molt ben explicada, fa el doctor Andreu Muñoz. L'altra recomanació que us volem fer és el fonolocalitzador que hi ha al campanar de la catedral. Això s'ha de fer la visita a la catedral, s'ha de fer visita guiada, perquè s'ha de pujar al campanar, perquè és una visita que es pot fer, que està estandarditzada, t'acompanyen, t'ensenyen un seguit de racons de la catedral, i la visita també és pujar a dalt del campanar.
molt amunt del campanar hi ha aquest fonolocalitzador. Això és una mena, és un radar acústic, és un radar de quan no hi havia radar. Són unes grans trompetes que s'acabaven, és com un fonendoscopi però molt gros, no? S'acabaven a les orelles d'una persona que estava aquí de vigilància i quan sentia que venien els avions donava l'alarma i s'endegaven aquelles alarmes que ens explicava abans el Jordi. És una visita molt bonica, perquè després pujar al campanar, a la vista, és impressionant, etc. Però el Fonendo és fonolocalitzador, s'ha de dir. El fonolocalitzador és molt interessant perquè és un aparell ben conservat i que a més està conservat in situ. És a dir, el van fer, el van posar allà per fer aquestes escoltes dels avions i no s'ha pogut en els últims 80 anys. És una peça que mereix tots els nostres respectes. I hem de dir alguna cosa més? Doncs podem fer el tomb i passar per l'altra banda. Aquesta és la façana que té més impactes. Ja veieu que la primera part de l'edifici està com atrapat, però la part de dalt no. Els altres no en tenen tants, però també, si us aneu fixant, doncs, podem fer el tomb al pati i hi ha molts impactes, també. Jo em sembla que... No sé si teniu alguna pregunta i, si no, moltíssimes gràcies. Hem de sortir tots junts perquè està tancada. I també no sé si heu vist la pel·lícula Los renglones torcidos de Dios, ja està feta aquí, és en aquest pati i és curiós, no? Perquè també fa gràcia veure la tabacalera en una pel·lícula, tot i que ja està envoltada d'un bosc, però bueno. Sí. No sé, moltes gràcies a tots per haver vingut i esperem que us hagi agradat.